estem en un moment ara on hem de construir el quart pilar de l'estat del benestar, que vol dir drets socials, d'atenció a la gent que tenen un determinat grau de dependència. Doncs això ara esdevé un dret universal. El que us dic és que Barcelona aquest procés l'agafa com una gran oportunitat. I que per tant nosaltres reformarem també part de la nostra estructura municipal per atendre molt millor a la gent. Jordi, me acuerdo de la frase, tenim un alcalde que no s'acollona, com es diu en català? Sí, que no s'acollonés. Això mateix, hasta la Pilar Rahola ho va referir, home, per problema del conill, jo ho veig sempre. Jo determinaré el que hi hagi una persona depenent de mi, que sigui un comissionat, algú que vagi a perseguir per concretar totes aquestes polítiques. Per tant, que persegueixi i que doni la pallissa a qui calgui perquè els centres de dia es construeixin o la residència per a la gent gran es construeixin. I que si van lenta la construcció, apreti i que em faci el seguiment. I que si les coses no van prou ràpid, m'ho digui, perquè llavors sigui jo el que agafi el telèfon. És que anar a veure coses acabades, que tu les vas veure iniciar, fa una il·lusió especial. La ciutat que no tingui a la seva gent gran és una ciutat que no ens interessa. I a nosaltres Barcelona ens interessa i molt. Moltes gràcies.